Bon vespre, govern i oposició xoquen per la gestió de la seguretat a la ciutat. Junts per Mataró posa en dubte l'eficàcia de la feina feta i Ciutadans titlla les millores de fracàs. Els ajuts pel pagament del lloguer es podran demanar fins al proper 12 de maig. Per aconseguir-lo s'han de complir una sèrie de requisits com viure a Catalunya, estar-hi empadronat, ser un dels titulars del contracte o cobrar menys de 23.700 euros l'any. Tos i Codina i Càritas ofereixen serveis d'estètica per a gent gran. Alumnes de perruqueria i de cosmètica tallen el cabell i fan les ungles als usuaris de la residència Torre Llauder. Jornada decisiva per a alguns dels equips de Mataró i comarca, i alguns d'ells, com el partit del Club Hoquei Mataró i el del Vilassar de Mar, es podran seguir aquest diumenge per TV Mataró. Gravats d'Eduard Huertos s'inaugura aquesta tarda al Col·legi d'Aparelladors. Judit Peñaranda. S'hi poden trobar gairebé una trentena de gravats, tots ells inèdits, mai s'havien exposat fins al moment i han estat fets creats just després del confinament. Aquesta és la tercera vegada que l'artista exposa aquí al Col·legi d'Aparelladors. Es podrà visitar fins al 14 de maig, just un mes després. Govern i oposició xoquen per la gestió de la seguretat a Mataró. Junts per Mataró posa en dubte l'eficàcia de la feina feta del bipartit en aquest àmbit i, per la seva banda, Ciutadans titlla les millores introduïdes de fracàs perquè els delictes continuen a l'alça. La seguretat ciutadana serà una de les qüestions centrals de la propera campanya electoral a Mataró i el ple d'aquest dijous va servir per posar-ho de manifest i per fer-ne un primer tast. La sessió ha estat un ball de retrets i acusacions per part de l'oposició, que ha intentat posar contra les cordes un govern municipal que defensa fermament que, malgrat tot, se sent satisfet de la feina feta en aquest àmbit durant el mandat. El grup de Ciutadans ha estat el més beligerant, aportant dades d'infraccions penals registrades al Ministeri d'Interior. Segons han apuntat, durant l'any passat a la ciutat, aquests delictes s'han incrementat un 28% respecte a l'any 2021. El último año, que ustedes dicen que lo han hecho también, ¿qué ha pasado? Pues vemos que los delitos, también el total de infracciones, en España han incrementado un 18,8%, en Cataluña un 21,7%, en Barcelona provincia un 22,7% y en Mataró un 28%. ¿Esto quiere decir que lo han hecho bien? Pues cuando lo hagamos mal, ¿cómo estará la ciudad? Tienen que reconocer es que toda esta gestión que han hecho de la seguridad pues ha sido un completo fracaso. De la seva banda, Junts per Mataró ha posat el focus en el col·lectiu de farmàcies, que de forma reiterada han estat objecte de robatoris amb violència i intimidació. Tot i que el Col·legi de Farmacèutics apunta que des del 2019 més de la meitat dels establiments de la ciutat han estat víctimes d'aquests saquejos, el govern municipal defensa que, segons els Mossos d'Esquadra, aquests delictes van a la baixa. Crec que la policia local de Mataró sí que, igual que el delinqüent percep que és un tipus d'establiment més sensible per anar a robar, també crec que la policia local hauria de tenir una especial sensibilitat en posar un dispositiu especial per la vigilància de farmàcies. Entenc que pel que ha dit això ja és així. Aquestes dades semblen
per lo que diu vostè, que va anar a la baixa, bueno, ja veurem com evoluciona tot això. El govern del PSC i d'en Comú Podem no amaga certa preocupació, però reivindica que durant els darrers 4 anys s'han posat en marxa nombrosos projectes per intentar millorar la situació. La lluita contra els delinqüents multireincidents, contra les ocupacions delinqüencials, l'augment de la plantilla de la policia local o la nova ordenança de civisme en són alguns dels exemples. Estem satisfets a la gestió feta i no podem estar satisfets amb qualsevol dada que indiqui que a Mataró estan actuant els delinqüents. El debat ha posat sobre la taula les diferències entre uns i altres en aquesta matèria i la certesa que d'aquí al 28 de maig tornarà a ser motiu d'enfrontaments. Per la seva banda, Esquerra Republicana vol que es renegociï el cost de les obres de les sureres amb els veïns, que hauran d'assumir-les en bona part. El ple, de moment, ja ha aprovat definitivament el projecte per dotar de clavegueram l'urbanització amb un pressupost de 3,4 milions d'euros. Les obres per instal·lar el clavegueram a la urbanització de les Sureres de Mataró superen un nou tràmit i aquest dijous s'ha aprovat definitivament el projecte amb els vots a favor de tots els grups municipals, excepte Esquerra, que va oposar-se. Els republicans no han posat en dubte l'oportunitat de tirar endavant els treballs, però sí la necessitat de renegociar el cost de les feines, que tenen un pressupost de 3,4 milions d'euros i que hauran de pagar en bona part els propietaris de les finques d'aquesta urbanització. Tot i que diguéssim, la financiació, el finançament de les obres es fa amb contribucions especials, per tant els veïns n'assumeixen la majoria, hi ha un tema que jo crec que es podia haver negociat d'una altra forma o com a mínim amb una mica més de flexibilitat. I és el tema de les afectacions que feia vostè referència d'estructures com les canalitzacions d'aigua que en alguns trams s'hauran de refer. Tot i que encara no s'ha determinat les quantitats concretes, es calcula que els veïns assumiran el 90% del pressupost a través de contribucions especials. Avui el que venim a aprovar és el projecte, és a dir, no estem parlant encara de contribucions especials. Sí que en aquest debat doncs, parlaríem de si això ho ha d'assumir la resta de la ciutadania o bé els veïns per no sembrar un precedent. Els serveis afectats en totes les obres que es produeixen a la ciutat van dintre del projecte de l'obra. L'actuació que està previst que es posi en marxa l'any 2024 consisteix en la construcció d'una xarxa de clavegueres, ja que les sureres mai n'ha tingut. Una circumstància que comporta que els residents hagin de tenir fosses sèptiques per tractar les aigües residuals domèstiques. Amb els vots favorables de tots els grups municipals, excepte Ciutadans, que s'ha abstingut, el ple ha aprovat també el contracte programa de TV Mataró i Mataró Ràdio per als propers 4 anys. El document estableix els compromisos de l'Ajuntament amb Mataró Audiovisual per garantir que els dos mitjans presten un servei públic útil i són un instrument de ciutat que donen capitalitat a Mataró. El govern del PSC i en Comú Podem, però també Esquerra i Junts per Mataró, han posat de relleu la millora que suposa aquest contracte programa per a TV Mataró i Mataró Ràdio. Durant la intervenció, tant Alfons Canela com també el president de l'entitat pública empresarial, Juan Carlos Jerez, han demanat al Consell Comarcal que s'impliqui en la despesa de l'empresa perquè la comarca també participa dels seus fruits. Crec que és important doncs, posar de relleu la tasca que s'està fent des de Mataró Audiovisual, doncs, tot el que és la tasca de posar, doncs, de tenir un mitjà de comunicació a nivell professional i que tingui, doni un servei de qualitat a l'abast de tota la ciutadania i alhora també posar de relleu que no només, donat que es dona un servei a tot el Maresme, i això jo crec que tots els partits que estem en aquest consistori hauríem de ser una mica proactius amb els nostres partits o amb els que estan dels nostres partits al Consell Comarcal, a l'hora de dir que la despesa de Mataró Audiovisual també ha de ser una mica compartida si tot el Maresme està d'alguna manera participant-ne dels seus fruits. També molts esforços que s'estan fent també en la mateixa plantilla, que a més està especialment involucrada amb tots aquests canvis i crec que també és de rigor agrair-los la dedicació. I una dedicació que té uns fruits, per exemple, la setmana passada vèiem que
Mataró Audiovisual, TV Mataró en aquest cas, ha tornat a tenir doncs, uns registres importants, en aquest cas en la retransmissió dels actes de Setmana Santa. Estem davant d'un nou contacte programa, molt més detallat que fins ara. Estem en una nova etapa i també aprofito per sumar-me al que ha dit el senyor Canela. En el futur, una part del finançament de Mataró Audiovisual, que és no només el mitjà audiovisual de Mataró, del capital del Maresme, sinó del conjunt del Maresme i sobretot dels pobles que ens envolten, seria necessari una major aportació del Consell Comarcal. Coincidint amb l'aprovació d'aquest nou contracte programa, TV Mataró estrena nova imatge i el mes que ve inicia les emissions en alta definició. Bien. Se lleva solo. De l'11 d'abril al 12 de maig es podran sol·licitar ajuts pel pagament del lloguer. La Generalitat ha obert dues noves convocatòries amb aquesta finalitat. Una d'elles per persones de 36 a 64 anys i l'altra per a majors de 64. Per tal de sol·licitar l'ajut, s'han de complir una sèrie de requisits, com per exemple viure a Catalunya, estar-hi empadronat, ser un dels titulars del contracte o cobrar menys de 23.700 euros l'any. La subvenció s'ha dissenyat per reduir el risc d'exclusió social de les persones més vulnerables i es pot sol·licitar telemàticament a través del web de tràmits de la pròpia Generalitat o de forma presencial a l'Oficina Local d'Habitatge de Mataró. Tot plegat, avui que s'ha aprovat la llei d'habitatge que estableix un topall al preu del lloguer i on l'IPC ja no serà un índex de referència. D'altres mesures que contempla la futura llei d'habitatge són que a partir de l'any 2025 es crearà un nou índex per definir el màxim que puguin pujar els preus dels lloguers, que en tot cas sempre serà inferior a l'IPC. A més, la norma rebaixa de 10 a 5 el nombre de pisos que pot tenir un propietari perquè passi a ser considerat gran tenidor. I els propietaris d'immobles situats en zones tensionades que decideixin rebaixar l'import del lloguer tindran incentius fiscals de fins a un 90% si la rebaixa és d'un 5%. Doncs donem resposta a una assignatura pendent del nostre país, de la nostra democràcia, i això ha estat possible gràcies al treball, a l'esforç de les formacions polítiques. Per tant, és un triomf de la política. Des del sindicat de llogateres denuncien, però, que la llei obre la porta a increments del 10% del preu del lloguer si es fan reformes i considera que es tracta d'una regulació molt poc eficaç, amb forats, però amb marge per a fer millores. Avui s'ha tancat un primer acord, però no s'ha aprovat la mesura. I, per tant, el que esperem és que en les properes setmanes tant l'Esquerra Republicana com el Partit Socialista, com Bildu, com Podemos, com Sumar, com els Comuns, realment prenguin cartes en la matèria i millorin aquesta llei, perquè ara per ara aquesta llei no es pot aprovar. Fruit de l'acord assolit amb Esquerra Republicana i Bildu, la llei d'habitatge espanyola no envairà competències de la catalana. Desmantellat un domicili d'empadronaments falsos. Es tracta del segon descobert per la Policia Nacional i també la policia local a la ciutat en una nova operació conjunta dels dos cossos policials. En el domicili s'hi feien empadronaments fraudulents a persones sense papers. Aquestes conductes són una vulneració de la llei de drets i llibertats dels estrangers i poden ser sancionades amb 5.000 euros. L'acció policial ha permès comprova que la persona titular del domicili hi hauria empadronat de manera fraudulenta 13 persones. Davant la mínima sospita de frau, el cos de la Policia Nacional i també de la Policia Local de Mataró inicien investigacions conjuntes com aquesta i ja han destapat més casos a la ciutat.
L'associació Mataró LGTBI celebra demà una assemblea extraordinària per la ratificació de Xevi Noia com a president de l'entitat. Noia és president en funcions des de la renúncia de la presidenta oficial Heidi Pérez perquè formarà part d'una llista a les properes eleccions municipals del 28 de maig. Noia ha participat avui a l'entrevista de Mataró Ràdio i ha valorat el que suposa per Mataró la creació de l'associació ara fa 5 anys. La presidenta de l'associació Mataró LGTBI+, Heidi Pérez, va renunciar al càrrec el 23 de març perquè formarà part d'una llista a les eleccions municipals del 28 de maig. Des de llavors, el vicepresident, Xevi Noia, exerceix la presidència en funcions. Aquest dissabte s'ha de celebrar una assemblea extraordinària de l'associació per tal d'oficialitzar-lo en el càrrec. Demà hi ha una assemblea extraordinària perquè els socis i les sòcies ratifiquin la decisió de la Junta, que és no la dimissió perquè era irrevocable, vull dir, això no es pot fer marxa enrere, sinó perquè ratifiquin la decisió de la Junta, que és que jo assumeixi la presidència, si més no, fins al setembre, que és quan tenim una assemblea general, perquè en fem dues l'any, una al setembre i una al febrer. Llavors, si més no, fins al setembre, que la Junta, o sigui, que la decisió de Junta sigui ratificada. Noia ha valorat positivament l'etapa de Heidi Pérez a la presidència i el tàndem que han format des de que van crear l'associació fa 5 anys. Segons Noia, la creació de Mataró LGTBI+, ha contribuït a fer de Mataró una ciutat més diversa. Casualment, doncs la Heidi i jo, en un moment determinat, teníem unes inquietuds, ens van presentar, i fruit d'aquestes inquietuds vam anar-hi sumant més gent i vam crear aquesta associació. I a partir del juny del 2018, Mataró és una ciutat més diversa, més oberta, hi ha més llum. El gris que jo sempre hi veig a la ciutat, doncs ja no és tan gris, s'ha trencat. Xevi Noia ha afirmat que durant aquests 5 anys han patit algun acte d'intolerància, bàsicament a les xarxes socials. A Mataró hi ha hagut, en aquests 5 anys, algun acte d'intolerància? Doncs sí, n'hem viscut. En persona no, eh? A xarxes socials n'hem viscut una miqueta d'intolerància. En el nostre dia a dia, la gran majoria, vull dir, no. Els actes que hem muntat no hem trobat intolerància. Noia ha fet aquestes declaracions avui durant l'entrevista de Mataró Ràdio. S'interessa pel que fem, gent curiosa... Puntuals a 9:45 del matí d'aquest divendres ha començat l'acte de commemoració del 92è aniversari de la proclamació de la Segona República. Amb l'himne de Riego, com és habitual, cada 14 d'abril, avui ha tingut lloc la hissada de la bandera republicana just darrere del monument a les Brigades Internacionals, així com una ofrena floral. A l'acte hi ha assistit entitats de la ciutat, a més de representants de partits polítics i ciutadania en general. Com cada any, l'homenatge l'ha organitzat el grup de recerca de la memòria històrica de Mataró. La Segona República es va proclamar el 14 d'abril del 1941 i la seva commemoració correspon a la voluntat de reivindicar valors republicans. Aquest jo té l'especialitat que hi ha el monument a les Brigades Internacionals aquí davant dels Salesians. Les Salesians, en la Guerra Civil, pues, va ser un hospital de sang, un hospital militar, que estava dirigit per les Brigades Internacionals. El valor fonamental és els valors republicans, que són la igualtat, la llibertat, la igualtat i la fraternitat. Aquí engloba tot, en el sentit de justícia social, igualtat entre l'home i la dona, igualtat de possibilitats per a tota la gent, sigui de la classe que sigui, i a més un règim en el qual el cap d'estat és elegit democràticament per tot el poble. La Fundació Barbosa i Petit ha entregat aquest dijous la beca Georgina Barbosa, dotada amb 1.000 euros. La beca premia treballs a finals de grau, màster o doctorat sobre temàtiques relacionades en l'àmbit de les ciències de la salut, especialment la mental. Teresa Petit va fundar la Fundació en homenatge al seu difunt marit, el doctor Jacint Barbosa, reconegut
neuropsiquiatre i metge molt apreciat a Mataró. Així mateix, la beca Georgina Barbosa va ser creada en memòria de la seva filla, víctima d'una malaltia mental crònica. En aquesta ocasió, la guanyadora ha estat Nerea Moreno, estudiant del màster d'Iniciació a la Investigació en Salut Mental de la Facultat de Biologia de la Universitat de Barcelona. Ha estat premiada pel seu treball Maltrato Infantil, Carga Alostàtica i Conseqüències Psiquiàtriques en Població Joven. L'Institut Tossi Codina i Càritas han arribat a un acord de col·laboració. Els alumnes del cicle mitjà de perruqueria i cosmètica capilar visiten els usuaris de la residència Torre Llauder per arreglar-los les ungles, així com per tallar-los els cabells, una experiència que beneficia tots els agents implicats. Aquesta setmana, els usuaris de la residència Torre Llauder han rebut una visita ben especial. Es tractava de l'alumnat de segon del cicle mitjà de perruqueria i cosmètica capilar de l'Institut Tossi Codina. Un cop allà, la desena d'alumnes els han arreglat les ungles i a alguna de les residents, fins i tot, li han fet un tall de cabell. La setmana passada, o hace 15 días, vinieron también y también me quedé muy contenta de lo que me hicieron. Y hoy me han hecho muy bien, muy bien. Miren qué color más guapo me he puesto. Moderna, moderna. Hay que estar preparada para la vida moderna. Ya las otra vez me lo hicieron, hace dos o tres semanas. También, dos veces con esto. Aquesta era la segona vegada que hi anaven i tenint en compte la valoració dels residents, de ben segur que no serà l'última. Muy bien, muy bien. Muy suavito, un masaje muy bien en las manos. Muy bien, me la han limado, me han puesto las uñas, perfecta. Pues bien, todos dicen que son pequeñas y que son guapas y pues ya está. La bona valoració no només ha arribat per part dels usuaris de la residència Torre Llauder. Pels mateixos estudiants també ha estat una experiència més que sumen ara que comencen la seva carrera professional. Doncs a mi especialment m'ha agradat molt aquesta experiència perquè l'última vegada no vaig poder venir i aquesta vegada sí, i m'ha encantat. Bé, jo l'altra vegada que vam venir no vaig poder venir i bueno, m'ho esperava diferent, però molt positiu, m'ha agradat molt. Dedicació, precisió i paciència és el secret per obtenir un bon resultat tant en una manicura com en un tall de cabell. I tenint en compte que en aquesta ocasió no feien pràctiques amb maniquins, sinó amb persones reals, l'experiència els ha suposat tot un repte. De la feina en general és fer-ho tot molt correcte i bueno, de l'hora de treballar amb gent gran, que no es moguin, que t'expliquin bé el que volen realment. La col·laboració entre la residència gestionada per Càritas i l'Institut Tossi Codina ha nascut aquest any i des del centre educatiu afirmen que el vincle es mantindrà tenint en compte els beneficis que comporta pels dos agents implicats. Doncs la veritat és que és superpositiu perquè és un col·lectiu que el nostre alumnat no està acostumat a treballar a gran nivell, no? A nivell individual a casa doncs, tothom té gent gran, però així amb gran no. I és una part, es treballa una part molt humana i es crea molta connexió, no? De la gent gran amb la gent jove, tant per una banda com per l'altra. El cicle mitjà de perruqueria i cosmètica capilar a l'Institut Tossi Codina s'imparteix des del 2011 i té una durada de 2 anys. Un dels punts positius és que l'alumnat fa pràctiques tant en el centre com en empreses i això els suposa un valor afegit a l'hora de trobar feina un cop finalitzen els estudis. A les 7 de la tarda ha començat el Col·legi d'Aparelladors la inauguració de gravats d'Eduard Huertos. Allà hi tenim els nostres companys, Judit Peñaranda i Carles Capella. Judit, què hi podem trobar en aquesta nova exposició? Bona tarda, Francesc. Doncs hi podem trobar una trentena o gairebé una trentena de gravats molt diversos. Tots ells inèdits, no s'havien mostrat mai i s'han fet just després del confinament, de la pandèmia. I és que durant aquest període l'autor explica que va viure un moment en blanc, sense inspiració, i a partir d'aquí doncs, ha anat creant de nou. Les idees han tornat al seu cap. De fet, moltes d'aquestes obres explica que són això tal com raja un cop tornen les idees, però sí que és veritat que n'hi ha algunes que estan una mica més buscades amb una idea
veia més clara com aquests espirals que tenim just darrere nostra, que el que mostren és la introspecció viscuda durant el confinament, tot i que també explica que si es mira del revés, és a dir, des de dins de l'espiral cap a fora, pot voler dir just tot el contrari, aquesta extraversió. En aquesta sala hi han gravats molt diversos, estampes fetes de maneres molt diferents amb tècniques com, per exemple, el collage, la punta seca o l'aigua tinta, però n'hi ha una seqüència que té especial estima perquè dedica al ja desaparegut pintor mataroní Daniel Llin. Quasi bé totes, clar, perquè tens un esforç i coneixes la dificultat que hi ha, però aquell tríptic em fa més gràcia. I llavors aquella paret que hi ha allà, que són unes peces que són fetes a la manera antiga, amb aigua fort i aigua tinta, que això és una mica un reconeixement que faig a un amic nostre que ens va deixar, que és en Daniel Llin, que veient-lo treballar amb ell aprenies molt i li faig aquest reconeixement. A falta d'un homenatge que hauria de fer Mataró, però jo modestament doncs faig aquest reconeixement. Eduard Huertos és un gravador que es reconeix, es caracteritza per ser molt elegant, molt fi, molt precís, amb unes línies molt netes i a més forma part d'un dels 17 gravadors del Tarlatana d'aquí de Mataró. Aquesta és la tercera vegada que exposa al Col·legi d'Aparelladors i tots aquells que ens esteu veient i que voleu fer-los un cop d'ulls a totes aquestes estampes, a tots aquests estampes, a tots aquests gravats, teniu temps per fer-ho fins al 14 de maig, per tant, un mes just. Gràcies, Judit Batant, ens anotem aquestes dates. I per anotar-nos dates, hem d'explicar que també arriba la segona edició del Festival Límbic, organitzat per Òmnium Cultural. I en aquesta ocasió, la cita musical compta amb la presència d'artistes de la comarca del Maresme. Aquesta mateixa setmana, els organitzadors han anunciat com a cap de cartell de Tallets els mataronins que no paren de triomfar amb les seves cançons festives. Qui tampoc hi faltarà és la Vilassar de Mar, és Irma Farelo, coneguda com a Musca, considerada una de les veus més emergents de la música urbana en català. Una de les propostes que arriben al festival fora de l'àmbit musical és l'espectacle Ramat Simfònic, signat per la mataronina Munt Ribas i el seu company Quim Giron. Un espectacle que també compta amb la música de Joana Cot, també de Mataró. Després d'haver passat per Terrassa, el Festival Límbic aterra ara a la costa del Garraf a Sitges entre els dies 5 i 6 de maig. Una cita itinerant concebuda per mostrar diferents creacions contemporànies i defensar la promoció de la cultura i l'ús social del català. Ahir vam tenir un programa carregat de temes culturals, des de música fins a dansa, passant pel teatre o als castells. Repassem-ho. Això són activitats que seran des de les 5 fins a les 8. Hi ha tota una colla de tallers, hi ha un taller d'estampació de mocadors, hi ha un taller de xapes, hi ha un taller de subbutio, i llavors hi ha xocolatada i concerts. Hem ofert a l'Escola Municipal de Música de Mataró que vinguin, que ens proposin grups que vinguin a fer, doncs, a tocar allò que considerin. I creiem que és una manera perfecta de donar-nos a conèixer, que és un dels objectius, és guanyar visibilitat a la ciutat. Hem completat un cartell molt reeixit, molt complet, i crec que, bueno, a banda, doncs, té el fil conductor de la relació entre la natura i les arts digitals. Tenim diferents instal·lacions i artistes que han anat amb aquesta línia, potser com a resposta també a la pandèmia i al confinament i tot això, no? I una mica a donar sortida. Es va sentir atret per la Sara? No. I per què es va posar nerviós? Ai, no ho sé, com vol que ho sàpiga. Si no hagués estat nerviós, hauria llegit tot el contracte a la recerca d'alguna clàusula no sepa per vostè. Oh, sí, sí, i tant, llegeix i tant. Llegeix sempre, sí, detingudament tots els contractes que signa. Sí. Sí. Oh, no. Ah, merda, a tots? Tots? Bon dia, no ho sé. Contesti. A veure, sí, senyor, un moment. Senyor Badia, se'ls llegeix tots, sí o no? No ho sé, ara respongui no... Respongui al micròfon, si us plau. El què, perdó?
Tradere és una paraula llatina que vol dir entregar. I aleshores m'agradava molt aquesta dualitat de l'entrega, no? Tu pots entregar una cosa a una altra persona o pots entregar-te tu mateixa a fer alguna cosa, no? Aleshores, les tradicions, és veritat que tu les entregues, no? Les cedeixes, no? De generació en generació. Aleshores, en aquest sentit, la nostra part que hi posem, el que hi afegim, és la nostra entrega també en ànima de com ho fem, no? Vull dir, com arribem fins a l'extenuació per poder dur a terme la proposta també. Després et deixo en terra i t'hi estires i t'hi amares amb la bellesa del primer pou i la puresa del primer pou a les pupil·les. L'any 1999 la llei del tabac sortia en plana de protagonisme a l'actualitat i el perquè ens el porta en Pep Andreu a la secció de l'arxiu de la televisió de Mataró. Pep. Doncs exacte, l'any 99 es començava a gestar la llei per combatre l'hàbit de fumar i sobretot per protegir els no fumadors i també especialment els més joves. Es tractava d'evitar que els joves s'iniciessin en el tabac i evidentment d'això també de que els que no fumaven patissin les conseqüències. De fet, l'any 99, tu i jo podíem estar fent aquesta secció fumant tranquil·lament davant les càmeres, perquè això passava, es fumava a la televisió. Podríem estar al bar, al restaurant, fumant tantes cigarretes com volguessis, fumant puros, perquè això passava l'any 99. Podríem anar al transport públic, al tren, a l'autobús, fumant tranquil·lament, perquè això passava l'any 99. Fins i tot podríem anar al ple de l'Ajuntament, al ple municipal, i fumar, perquè això passava l'any 99. O a la universitat. O a la universitat, i exacte. I fumar, i fumar. A mitja classe. Sí, sí, sí. Això passava fins que es va veure la necessitat de protegir els no fumadors i també els fumadors. Per dir, escolti, posem una sèrie de restriccions perquè d'aquesta manera, primera, no faran que els que no fumen se'n passin el seu fum, i que és nociu per la salut, i també l'estarem protegint a vostè, perquè així no, potser no fumarà tant. Però vaja, això ja és un... és molt, molt demanar. La qüestió és que es va començar a parlar d'aquesta llei que prohibiria el fumar en el transport públic, que prohibiria fumar també en els locals d'oci i que faria que les màquines de tabac, per exemple, s'apartessin de llocs... més que s'apartessin, estiguessin a prop de llocs on els propietaris dels locals, dels bars, dels restaurants, poguessin controlar qui anava a buscar el tabac, perquè els joves menors d'edat no poguessin comprar tabac. La qüestió és que entre el Ministeri de Sanitat, per una banda, i després també la Conselleria de Sanitat, es van anar elaborant una sèrie de lleis que també prohibirien la publicitat del tabac. Ara no veus cap anunci de tabac. Abans s'anunciava per la tele, tranquil·lament, anuncis de tabac, de fumar, senyors i senyores fumant. Tampoc... Eren patrocinadors d'entitats o de marques esportives. Correcte, exacte. Els cotxes de la Fórmula 1, per exemple, aquí les motos anaven retolats amb les marques del tabac. Tot això ja no passa. Gràcies a aquestes lleis que es van començar a gestar l'any 99. I ho explicàvem també a la televisió de Mataró. Evitar que els més joves comencin a fumar. Aquest és l'objectiu de la nova legislació sobre el tabac que ha elaborat el Ministeri de Sanitat. Per la seva banda, la Conselleria de Sanitat ha elaborat un decret llei que ampliarà encara més aquestes restriccions sobre el tabac.
Per a molts fumadors, el millor cigarret és el de després de dinar, un hàbit que podria passar a la història si aquest decret s'aprova en la propera legislatura. Es prohibirà fumar en els vehicles de transport públic, els locals d'oci i, sobretot, en aquells destinats majoritàriament a menors. Per evitar que la gent jove fumi, es situaran les màquines de tabac en llocs que puguin ser vigilades per un responsable del local i es prohibirà qualsevol tipus de publicitat de cigarrets. Está fumando desde que el mundo es mundo, ¿no? Y si hasta ahora no nos hemos dado cuenta de que molestamos a los demás, pues bueno, estoy de acuerdo que molestamos, ¿no? Pero hay que tener un poquito de manga ancha también. S'impedirà la publicitat en televisions i ràdios catalanes i no es permetrà que les empreses de tabac patrocinin activitats esportives, socials o culturals destinades a menors. Ara no sé si tindríem tanta màniga ampla. Com deia aquesta persona que entrevistava a la notícia, no? Diu, no, recuerdo que molestamos, ho reconeixia, però aquest era un poco de mangatge, perquè dic, que es fotin, no? Ara, si fumes depèn de quina zona, ja tens males mirades. Per tant, ara potser seria invers, no? Depèn d'en quin sector, però en tot cas sí que s'ha evolucionat amb aquesta llei del tabac, que no sembla tan antiga. No, no, i que a més va patir diverses ampliacions, perquè inicialment, a més, els bars, restaurants havien de tenir una zona per no fumadors i una altra per fumadors a dintre del local. Després es va canviar la llei i es va prohibir fumar als interiors, només a les terrasses. Bé, hi ha hagut diversos canvis al llarg dels anys. I una cosa, això que deies dels hàbits de la màniga ampla, abans es considerava de bona educació que traguessis el paquet de tabac perquè anaves a fumar i convidar tots els que tenies al voltant. Era un gest de bona educació. Ara impensable, vaja, ara al contrari. Escolta'm, t'importa que fumi? I moltes vegades ja ni ho diuen. Segurament la gent que fuma dirà, escolta'm, si ens conviden tampoc passa res. Exacte. En tot cas, que ho diguin ells. Pep, bon cap de setmana. Igualment, Cesc. Tan decisiva perquè ja a falta de molt poques jornades, per exemple, el Club Hoquei Mataró té una gran oportunitat per començar a encarrilar definitivament el seu accés a l'Hoquei Lliga. Josep Maria Espà. Què tal, Francesc Andrés? Estem arribant als finals de temporada, per tant, hi ha moltes coses en joc i parlem d'una jornada decisiva també en hoquei patins i a la Hoquei Plata. Després de la decepció de la Copa de la Princesa, el Club Hoquei Mataró torna a la Lliga, on està a un pas, com deia en Francesc, de l'ascens de categoria. Ho fa a Lloret de Mar, una pista fetitxa per l'entitat mataronina. Allà hi ha guanyat la Copa Sers i la temporada passada va aconseguir el bitllet per disputar el playoff d'ascens, tot i que finalment no va poder pujar. Aquest cap de setmana, diumenge a la tarda, en directe per TV Mataró, pot aconseguir un nou ascens a la Hoquei Lliga. Aquest diumenge no caldrà estar pendents del telèfon per saber si s'ha aconseguit l'objectiu. El primer que haurà de fer el Club Hoquei Mataró és mirar el dia abans el duel entre Sant Just i el filial del Barça. I és que una victòria del Barça Atlètic o un empat entre ells, en el partit que juga dissabte al complex municipal de la Bonaigua de Sant Just, deixaria els mataronins a una sola victòria de celebrar una altra fita al pavelló municipal de Lloret. Però el més important pel tècnic Albert Larrea és guanyar, independentment del resultat del partit, entre els seus immediats rivals. Nosaltres estem molt centrats en nosaltres, evidentment saber que juguen ells dos és innegable perquè sempre mires els calendaris dels altres equips, però jo crec que nosaltres estem centrats en nosaltres perquè per molt que jugui Barça i Sant Just
entre ells abans que nosaltres. Si nosaltres no guanyem, no servirà de res. Seríem a l'última jornada amb 4 o 5 punts de diferència, serem campions. Així que hem de guanyar Lloret i no hem de pensar en què faran els altres. Els altres ens els mirarem quan acabi el partit de Lloret si hem guanyat. Si no, tocarà guanyar el Sant Just a la penúltima jornada i guanyar el Barça a l'última jornada. I és que la victòria és clau, i més tenint en compte que els dos darrers rivals són Sant Just i Barça Atlètic. Els blaugrana no poden pujar, però fan d'estorp entre Mataró i Sant Just perquè s'hi queden per davant i inhabiliten la posició de promoció d'ascens. Per afrontar el repte, el tècnic veu l'equip preparat gràcies a la seva experiència. Jo crec que tenim una mica la sort, entre cometes, que l'any passat ens vam quedar a les portes de l'ascens i els jugadors tenen aquesta experiència i saben com hem d'entrenar per arribar a aquestes últimes jornades i mirar d'aconseguir-ho. I això es nota en els entrenaments, a cada exercici, a cada xerrada, ho veus en les seves mirades, ho veus en com afronten cada situació de la setmana. El Lloret és un equip que sortirà a pista sense pressió perquè ja no té opció a l'ascens. Per la Rea pot ser positiu, però també negatiu, perquè quan es juga sense pressió és quan, a vegades, es pot donar la millor versió. Si el Mataró és d'hoquei lliga a Lloret o haurà d'esperar a celebrar-ho, ho podrem seguir en directe per TV Mataró quan passin 5 minuts de les 4 de la tarda. Quin diumenge que no espera TV Mataró, perquè ara veiem aquest partit que el podrem seguir del Club Hoquei Mataró, però també podrem seguir a la Unió Esportiva i la Sala Mar. Tarda intensa, si no ens podem desplaçar a les instal·lacions, podem seguir la jornada clau en Hoquei Plata i també a la Tercera Federació a través de TV Mataró, i és que a les 6 de la tarda començarà un interessantíssim partit al Municipal Xevi Ramon que podran seguir per aquesta casa. Un Vilassar de Mar a Europa on hi ha moltes coses en joc en aquesta Tercera Federació, per la part alta però també per la part baixa, i és que el Vilassar de Mar necessita una victòria per seguir creient en la permanència. Vida o mort, la Unió Esportiva Vilassar de Mar es juga a la permanència aquest diumenge a les 6 de la tarda al Xevi Ramon en directe per TV Mataró. L'equip ve amb la moral molt alta al guanyar a la Muntanyesa després de 5 jornades sense fer-ho, tot i que el rival no acompanya, ja que rebran el líder de la competició, a l'Europa. L'equip barceloní, depenent també del que faci el Sant Andreu, que estarà jugant a la mateixa hora contra el Vilafranca, podrien proclamar-se campions de Lliga. La veritat que van primers, al final ells volen ascendir de forma directa i ho tenen bé per poder fer-ho, però bueno, nosaltres, sapiguem del que ens juguem, doncs hem de donar el màxim de sí i posar-li les coses molt difícils fins al punt de poder guanyar-los i que ells encara tindran una altra opció a l'última jornada. Així que aquesta és la nostra opció i tindrem que lluitar-la amb molt d'esforç i amb molta concentració. Al partit d'anada, l'Europa es va endur els 3 punts en un partit que es va resoldre amb un gol matiner. Així tot, el Vilassar sembla no espantar-li el rival. Victòria contra la Muntanyesa, que fins fa poc lluitava per un lloc als play-offs. Empat contra l'Hospitalet, que ja s'ha classificat per la ronda d'ascens, i empat a domicili contra el Sant Andreu, l'altre candidat a guanyar la Lliga. El club, des de les xarxes socials, fa una crida a l'afició. Jugadors claus com Andrés Díaz, Robuster o inclús Santaló, segon porter i popular creador de continguts online, envien vídeos demanant el màxim suport pel partit més important de la temporada. Molt bones, afició. Com ja sabeu, estem passant un moment bastant complicat, bastant delicat, i també sabreu que tenim un partit molt important al nostre camp aquest cap de setmana, així que qualsevol persona que pugui venir a animar-nos serà benvinguda. Bon dia, afició. Bueno, tenim un partit important aquest diumenge contra Europa. És una situació complicada, però bueno, esperem que amb l'ajuda de tots podem aconseguir la victòria i seguir vius en la lluita per la permanència. Així que us esperem el diumenge a les 6 al camp municipal. Afició, aquest diumenge tenim un partit molt important a casa. Us esperem a tots. Som-hi! Vinga! El destí del Vilassar encara no està del tot dit. Un destí que se sabrà aquest diumenge a la tarda. Li donarà una segona oportunitat a la Tercera Federació o estrenarà la nova Superliga Catalana.
i qui també es troba en una situació complicada és el Club Esportiu Mataró. Sí, potser no amb tanta pressió que el Vilassar de Mar, perquè al Vilassar de Mar li queden menys jornades, al Club Esportiu Mataró encara li queden 7 jornades per acabar la primera catalana, però la necessitat de guanyar està allà i, per tant, aquest cap de setmana buscaran una victòria al municipal de Bosta Tosca. El Club Esportiu Mataró viatjarà fins a Olot per disputar dissabte a 4:45 al Bosc de Tosca, un partit que l'equip de Montroi hauria de guanyar si el que vol és ser-hi la pròxima campanya a la Superliga Catalana. El seu rival se situa per sota de l'equador de la classificació i amb una victòria de les últimes 6 jornades disputades. Això sí, la victòria va arribar al darrer partit davant el Banyoles. Al partit d'anada, mataronins i olotins van firmar les taules al Centenari en un duel on el Mataró va mereixer els 3 punts. Però ara, com a visitants, les coses canviaran dràsticament, ja que rebran un terreny de joc completament desconegut pels jugadors. Anem a un camp desconegut per nosaltres. És un equip que va pujar la temporada passada, un equip de gespa natural i un camp molt gran. Però avui ho deia, el descans amb els jugadors, és que depèn de nosaltres, no? Depèn del rival, evidentment, perquè juga i perquè sempre s'ha de tenir respecte a tots els rivals. Jo no dic que siguin millors, però sí que tenim molt bons jugadors i serà un partit molt complicat perquè avui jugàvem contra l'últim i ha passat el que ha passat. Els 3 punts haurien d'anar cap al conjunt groc i negre si el que desitgen és competir la següent temporada a la Superliga Catalana. Queden 7 jornades i l'ascens no està tan lluny, però no es poden permetre relaxar-se i perdre oportunitats d'or per sumar, com ho és la de demà. Aquest cap de setmana no hi ha competició pel waterpolo femení, però sí tenim competició en waterpolo masculí. Sí, estem arribant també al final de la divisió d'honor masculina. De fet, es disputarà l'avantpenúltima jornada de la divisió d'honor masculina amb un duel de molt de nivell a l'Escullera davant el Club Natació Barcelona. Un partit amb molta història fora i dins de l'aigua, sobretot si recordem el partit de la primera volta. El duel d'aquesta 20a jornada de la divisió d'honor masculina de waterpolo entre el Club Natació Barcelona i el Centre Natació Mataró té al·licients dins i fora de la piscina. Per una banda, la rumorologia situa l'actual tècnic del Mataró, André Josep, a la banqueta senavista. Més enllà de la rumorologia i més pensant en el que passi dins de l'aigua, Josep diu que ell i els seus jugadors tenen moltes ganes de poder tirar endavant el partit amb el record del duel de la primera volta. Bueno, tenemos un partido contra el CNB, ya nos vienen recuerdos en la mente como hemos perdido aquí, un partido muy polémico con gol fantasma y todo, y tenemos muchísima motivación y queremos, bueno, una victoria sería ideal y de prestigio para nosotros y asegurarnos la plaza europea. Seria genial. El partit es juga aquest dissabte a les 6 de la tarda. Un bon resultat serviria per redimir-se d'alguns marcadors que han desajustat una bona temporada de l'equip mataroní. I malgrat tot faci indicar que els mataronins no podran col·locar-se als play-off, un triomf els acostaria a la plaça europea. Muy positiva. Tuvimos bueno, 2-3 partidos que no nos salieron muy bien. Me refiero a el de Tenerife, bueno, con circunstancias que fuimos con los jugadores y más derrota en casa de San Andreu y la derrota de Rubí, pero son cosas que pueden pasar. Como cuando tienes un equipo joven, tienes altos y bajos durante la temporada, pero per total soy muy satisfecho con el trabajo que han y con la actuación de mis chicos esta temporada. Als mataronins, abans d'acabar la Lliga, encara els hi quedarà rebre el Sabadell i visitar la Josep Vallès per enfrontar-se al Mediterrani. I pel que fa a l'handbol, el femení del Japó Joventut Handbol Mataró tanca ja la temporada. Ho fa contra l'Alacant, a Terres Valencianes, que és el 8è classificat de la divisió d'honor plata femenina. Les mataronines, amb un empat, certificarien matemàticament la 4ª posició. Mentrestant, a la primera estatal masculina queden 6 punts en joc i la permanència es troba actualment a 3 punts. Una victòria del Joventut Handbol Mataró contra el Sarrià de Ter podria permetre a l'equip de Carles Morales allunyar-se una mica més de les dues darreres posicions. Els gironins són 9ens, porten 2 victòries seguides i estan a 12 punts dels mataronins. Els groc i negre, que segueixen amb una ratxa irregular, només pensen en seguir mantenint
o ampliant distàncies amb els dos darrers classificats. Aquí tenen a 3 i 4 punts, respectivament. El maig es juga a casa aquest dissabte a partir d'un quart de 7 de la tarda al Teresa Maria Roca. I en bàsquet pot ser un cap de setmana important per la Unió Esportiva Mataró. Sí, parlàvem de jornades decisives. També pot ser una jornada decisiva en el grup CU de la Lliga EVA perquè la Unió Esportiva Mataró pot certificar, depenent dels resultats de la jornada, el seu passi a unes noves fases d'ascens a l'EP Plata. Tot passa per aconseguir la victòria aquest cap de setmana a la pista del Castelldefels, en una jornada on també és interessant el partit del Mataró Parc Buet, que rep la visita del Girona B en la lluita per aconseguir la quarta plaça de la categoria. Aquest cap de setmana es pot certificar la tercera participació consecutiva per la Unió Esportiva Mataró-OMS a les fases d'ascens a l'EP Plata. Perquè això passi, caldrà que els mataronins facin els deures a Castelldefels i obtinguin la victòria. De ser així, el Vic ja no els podrà atrapar, faci el que faci, gràcies al bàsquet a Baraix. Per a veure què fan Palmer i Vic, i bueno, si nosaltres fem la nostra feina, que és guanyar partits, estarem a campionats. Volem guanyar-los tots, volem anar a Castelldefels i guanyar, i aquí l'últim partit contra la Penya guanyar-lo també. Però és més, fins i tot una victòria del Vic, sempre i quan la Unió guanyi, seria un gran resultat. Els osonencs visiten el Palmer, líder empatat a victòries amb els grocs. Un triomf català a les Illes, doncs, podria deixar el conjunt mataroní com a líder en solitari a tan sols una jornada pel final. Tot i que tothom té les seves preferències. Espero no cagar-la, però penso que ens interessa que guanyi Palmer per ja tenir la classificació assegurada abans de jugar. Diria. Espero que no haver-la cagat gaire. El Palmer Vic es juga dissabte a 17:45 de la tarda i el Castelldefels Mataró diumenge a 17:15. Per la seva part, el Mataró Parc Buet ja ha superat el seu rècord de victòries a la Lliga. No satisfet tan sols amb aquesta efemèride, ara vol optar a la quarta plaça. Primer, però, cal assegurar la cinquena i té una bona oportunitat d'obtenir-la aquest dissabte quan rebi el sisè, el Girona B. Un equip que ha completat una bona temporada, però que davant tindrà un rival que vol tancar el curs com a local amb nota. Que podem assolir la cinquena posició a la Lliga, que és també molt important per nosaltres, i tant de bo el partit de la setmana que ve. Això, doncs, hi hagi caliu, sigui l'últim partit, demanem que la gent vingui a acomiadar-nos i que puguem assolir la quarta posició, que es podria aconseguir. L'encontre es juga dissabte a 17:45 de la tarda a Valldemia. I ara, després de la publicitat, qui et visita? Doncs avui tenim Jeremies Mateu, un nedador del Centre de Natació Mataró Adaptada, que ens ve a parlar dels seus reptes futurs i ens explicarà la història que el va portar ara fa uns anys a ser un nedador amb discapacitat. Thank you.